2-1, 2-7, 2-7, 2-2-8, 5-0. Però bé, crec que sempre hem parlat d'una cosa que és molt important a la vida i que no hem fet encara. I jo aquest dia vaig anar a comprar a mon pare. I... Bueno, mira, la paraula no és el meu, però vaig a la meva casa amb moltes, ja saps que no m'agrada a mi, o almenys el que m'agrada més de la cosa que m'agrada més, que és la meva casa.
Era.
Mm-hmm.